el Vallès Educa. Iniciarem el programa visitant Santa Perpètua de Mogoda per veure i conèixer els alumnes que participen de l'aula oberta de l'Institut Rovira Forns. Al segon reportatge anirem a l'escola Salvador Espriu de Granollers per compartir amb els alumnes de segon la visita de l'escriptora Xus Fernández. I tancarem el programa visitant l'Escola d'Educació Especial Fàtima de Terrassa per acompanyar els alumnes de transició a la vida adulta en el seu projecte d'aprenentatge i servei. Comencem! Obrim el programa d'avui apropant-nos a l'Institut Rovira Forns de Santa Perpètua de Mogoda per conèixer el seu projecte FAIG dins el marc d'Aula Oberta. I ho fem marxant amb l'alumnat cap a l'Hípica Can Taió, on realitzen l'activitat d'aquest trimestre. Però abans de parlar de l'activitat, volem saber què és exactament el projecte i l'Aula Oberta. L'Aula Oberta és un grup de diversitat que s'intenta que totes les matèries que estiguin fent les fem d'una manera més manipulativa, més global, no tan fraccionada ni dividida de la realitat com pugui ser les matèries troncals més clàssiques. No? El perfil d'alumnat que triem per l'aula oberta bàsicament serien alumnes això, menors de 16 anys, de tercer i quart d'ESO, alumnes que acostumen a tenir una baixa autoestima, que tots els recursos d'atenció a la diversitat que s'han anat aplicant siguin grups petits, atenció individual, no han acabat de funcionar. Són nanos que necessiten una resposta o unes activitats que vegin molt la funcionalitat. El que sí que tenen són les assignatures bàsiques, que són la del català, castellà, anglès, també fan matemàtiques, fan educació física, socials. Aquestes són les que fan ells, no? Llavors, se'ls planteja durant diversos dies de la setmana, no? Llavors, el que sí que els planteja és que durant dos dies de la setmana fan el projecte FAIG. Nosaltres estem dins del projecte FAIG, i justament és doncs, posar-m'hi, no? Posar a fer activitat, i a tocar, i a palpar, i a remenar, no? Llavors, està dividit en tres trimestres, i cada trimestre fem una activitat diferent. El primer trimestre vam fer marqueteria i recuperació de moble antic. El segon trimestre vam fer cuina a les instal·lacions de Barcanova i actualment aquest trimestre estem fent hípica també a les mateixes instal·lacions de Barcanova. Un cop els alumnes acaben el projecte FAIG i l'aula oberta, tercer d'ESO, des de fa uns anys es va crear el que es diu el projecte Experimenta pels alumnes de quart d'ESO, que vindria a ser que els dimarts i dijous, durant totes les 6 hores de jornada lectiva, van a fer pràctiques en una empresa. L'objectiu principal d'una aula oberta és que un alumnat poc motivat davant la seva vida acadèmica es reenganxi als estudis i no es quedi al marge de les dinàmiques educatives. Per aconseguir-ho, els ensenyaments pràctics prenen molta importància per tal que els alumnes adquireixin els aprenentatges curriculars i rutines molt importants per al seu futur. A la hípica fan de tot, és a dir, comencen de zero. Ells, no coneixen ni què és un cavall, doncs els expliquen les parts d'un cavall, el que seria així una mica teoria. No? Un dia que plou, vale, doncs anem a una aula i anem a desmuntar les regnes de la boca, explicar parts, explicar les parts d'un cavall, no? I la resta és tot pràctic. És com un curs d'equitació, llavors ells principalment comencen a netejar i a pentinar els cavalls, a poc a poc van entrant a les quadres, clar, ha sigut tot una adaptació a poc a poc. La veritat és que era un grup que, bueno, que si vamos, no vamos, que tal, que qual, i a poc a poc han fet com un enganxe, com una vinculació brutal amb el cavall. Que ells vegin una funcionalitat allò que fan, no? Per un alumne que està molt desmotivat, que se li venen ja molt grans les classes tan més teòriques, el fet de poder manipular coses, tocar, experimentar i veure que d'allò en surt un resultat, es fa un aprenentatge molt més significatiu. Jo per mi és un espai molt de maduració, doncs això, no? Són nanos, nosaltres la tenim ubicada en aquest institut a tercer, ja han hagut anys que la teníem a tercer i quart, aquest ara fa un temps que està només a tercer, i és un espai de maduració, vull dir, ells, déu-n'hi-do, tenim un alumnat bastant infantil, no tot, però doncs bastant immadurat. Si aconseguim ja que madurin i que puguin ser millors persones pel dia de demà,
tindran moltes més oportunitats, no? I ja per mi això seria un gran èxit. I el fet de que continuïn estudiant i que no abandonin. I la veritat és que l'èxit amb els resultats, la tercera és que encara els hi queda un curs, però aquests alumnes quan passen a quart hi ha un èxit molt important, eh? Per aconseguir un bon funcionament d'un projecte d'aula oberta, s'ha de fer que els alumnes estiguin compromesos i amb voluntat d'aprofitar l'oportunitat. Al mateix temps, cal un equip docent amb la mateixa empenta de cara a gestionar uns alumnes que viuen l'etapa educativa amb desmotivació. Si es combinen aquestes premisses, s'aconsegueix complir amb un dels principis del sistema educatiu públic: no deixar cap jove al marge de l'ensenyament. Nosaltres al final ens adaptem a el que necessita l'alumne. Al final, clar, no és la necessitat que tenim nosaltres, sinó el que ells ens demanen, que és doncs, unes certes adaptacions per a poder aprovar l'ESO, que és el que ens interessa. Al final que ells puguin tenir una formació i d'això puguin treballar o poder seguir formant-se. No? No ens hem d'enganyar, és un grup amb alumnes que és difícil i en ocasions a vegades també és complicat trobar el professorat que vol estar amb aquests grups, ha de ser gent molt motivada i potser també són grups que el professorat hi ha gent que està treballant molt bé, però que potser són un tipus de grups que cada 4 o 5 anys el professorat s'hauria d'anar canviant perquè és complicat. Trobem molt alumnat que està molt desenganxat a nivell curricular, està de família desestructurades o no, això tant se val. Hi ha gent que està molt desenganxat del sistema educatiu, llavors l'aula oberta el que intenta és repescar una mica aquest alumnat fent tallers fora, fent coses més manipulatives, per tornar a engrescar-los una mica, tornar-los a encabir dins del sistema educatiu, fer quart i poder sortir acreditant. És important que no es desenganxin, no? I se'ls ha de donar, se'ls ha d'orientar molt bé, perquè no coneixen els diferents recursos, no?, que existeixen, de PFI, cicles... Llavors el fet de tenir-los dins del centre educatiu és més fàcil poder guiar, no? Que en canvi si abandonessin és que hi ha menys possibilitats d'èxit. Realment el que volem és que aquestes persones arribin a ser alguna cosa a la vida. El que volem és que segueixin formant, arribin a algun lloc. A nosaltres no ens interessa que no vinguin, no ens interessa que deixin de vindre o que es quedin al carrer o que es quedin a casa sense fer absolutament res. No ens interessa. Bueno, doncs tenim aquesta ideologia en el centre. El que volem és que segueixin, que vinguin i que acabin podent-se tenir en l'ESO o almenys podem orientar, per exemple, per fer un PFI, per fer qualsevol cosa que sigui de profit. Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Continuem el programa parlant de com fomentar el gust per la lectura en els infants. Per això anem a l'Escola Salvador Espriu de Granollers, on els alumnes de segon reben una visita molt especial. Es tracta de la Xus Fernández, escriptora de literatura infantil i autora, entre d'altres, de L'Osval, l'elefant musical, el llibre que aquests alumnes han llegit a classe.
A cada nivell llegim un llibre, els nens llegeixen un llibre, i aleshores el que fem, a part de que treballem el llibre, fem la comprensió, mirem els valors que s'hi treballen, doncs després també, quan ja l'hem acabat de llegir, el que ens agrada és que vingui l'autor o l'autora, pels nens és molt important perquè bueno, li donen molt mèrit, no?, que vingui l'autor d'un llibre, és un personatge molt important. I llavors és com si diguéssim la cloenda de tot el treball. Nosaltres primerament ja vam introduir el llibre, els hi vam explicar una mica als nens l'argument, sobretot perquè ells els hi motivés, perquè estan en una edat que hem de fomentar molt l'hàbit de llegir. I bé, jo penso que els ha agradat molt, però sobretot el que vam començar a fer va ser llegir-lo aquí a la classe a nivell de grup, però sobretot perquè a tots els hi pogués enganxar aquest llibre i entenguessin tot l'argument, tot el que estava passant. L'Usval és un elefant que vol ser músic i, clar, evidentment, un elefant té molts problemes per ser músic perquè ho destrossa tot, saps? Però ell, en canvi, no para fins que aconsegueix ser director dirigint amb la trompa. Llavors es pot treballar la diversitat, pots treballar els instruments musicals, pots treballar la constància, la tenacitat, i el gran missatge és que tu pots aconseguir el que tu et proposis sempre que no llencis la tovallola una mica, no? Una forma d'acostar els llibres als nens i nenes és poder resoldre els seus dubtes i fer-los veure la literatura i l'ofici d'escriure com una cosa molt més propera. És per això que la xerrada amb la Xus Fernández s'organitza com una entrevista en la que els alumnes poden satisfer la seva curiositat i treballar després a l'aula. Nosaltres preparem el que és l'entrevista. Preguntem què és una entrevista, què pensen que és... Llavors, entre el que van dient els nens, nosaltres ho acabem de rodonir, acabem de posar paraules a aquella pluja d'idees que van dient els nens, i aleshores pensem, bueno, els diem, a veure si aquesta persona ve aquí a l'escola, per què ve? Ve perquè ha explicat un llibre, perquè ha escrit un llibre. Aleshores, quines coses li podem preguntar? Sempre acostumen a preguntar-me en què t'inspires. Això de la inspiració els hi agrada molt, saps? En què t'has inspirat? També et pregunten per què has triat un elefant, si t'agrada... Bueno, un elefant perquè aquest conte va d'un elefant. Ara els hi deia abans, un nen un dia em va fer una pregunta que em va servir per escriure la segona part de l'Usval, no? La qüestió és que els nens puguin treure les conclusions del missatge que tu has volgut donar. Teníem un grup que era els periodistes, que tenien en un full apuntades totes les preguntes, i altres alumnes s'encarregaven de preguntar les preguntes que havíem treballat. Sobretot l'objectiu també era no tant que la llegissin, sinó que intentessin preguntar-la amb normalitat. I després els periodistes, que realment els ha encantat aquest paper de periodistes, que s'encarregaven de transcriure el que deia la Xus. Ara refarem l'entrevista entre el que han escrit els periodistes i el record que tenen els nens a les respostes, la reescriurem, cadascú reescriurà l'entrevista i serà doncs, el recordatori que ens quedarà d'aquesta activitat. De tota aquesta activitat ens quedarà el recull de preguntes que li hem fet. Els docents coneixen l'importància de l'habilitat lectora en el futur acadèmic dels seus alumnes i aquesta comença fomentant el gust per la lectura en els infants. Una activitat com la d'avui pretén aconseguir, precisament, aquesta motivació. Més encara quan els nens i nenes poden rebre una atenció personalitzada de l'autora. Un llibre que hem llegit a la classe, que l'hem treballat, que és una cosa ja quotidiana, doncs venir l'autor és el personatge fantàstic que normalment no veiem, no coneixem quan llegim un llibre, doncs és, per ells és molt important, li dona com més mèrit al llibre, no? Vull dir, se'l fan més seu perquè quan comencem a llegir el llibre els ho expliquem i després, quan l'acabem, vindrà l'autora i li podrem fer preguntes. Llavors, se l'agafen amb més il·lusió. Els motiva a pensar que després coneixeran a la persona que ha escrit allò, que és algú molt important. És molt important per ells perquè justament quan ens vam acabar de llegir el llibre vam buscar una mica d'informació sobre qui era la Xus Fernández i vam veure alguna foto
i sobretot avui al veure-la allà cara a cara, doncs els ha fet molta il·lusió. I sobretot també un fet que els ha agradat molt és poder que la Xus Fernández els hi dediqui el llibre, el seu llibre. Aquest detall és el que sobretot estaven esperant, poder agafar el llibre i que la Xus els dediqués per ells, sobretot posant el seu nom, no? El missatge va per ells. Jo m'hagués tornat boja de petita si m'hagués vingut un autor. I a mi em sembla que amb ells els il·lusiona moltíssim. Em fa l'efecte perquè a totes les escoles on vaig és que t'estan esperant, no? I entres i... Oh, és la Xus Fernández! I tu, no sé, saps allò? Surts amb 10 quilos més del que has entrat, no? I saps que realment tu no ets famós, però per ells ho és. I llavors el fet de que sàpiguen que allò ho ha escrit una persona que potser ells algun dia podran ser, i si tu els insisteixes en que llegint poden desenvolupar més imaginació, no sé, jo crec que és molt important. Ara és el moment que ells s'han d'enganxar a llegir, que els hi ha d'entrar el verí aquell i les ganes de començar un llibre i no deixar-lo. Després, si ara s'enganxen, ja després això és molt més fàcil. I tenir aquest projecte de que després ve l'autora sí que és una manera d'enganxar-los molt. De ben segur que la Xus Fernández ha gaudit tant d'aquesta trobada com els seus petits lectors. Fins aviat! Tanquem el programa d'avui amb els alumnes del grup de transició a la vida adulta de l'Escola d'Educació Especial Fàtima de Terrassa. I ho fem per sortir del centre i veure com realitzen el seu projecte d'aprenentatge i servei que fan envers la comunitat. Aquest projecte d'aprenentatge i servei és una proposta educativa amb la qual els alumnes de secundària fan un servei amb una senyora del barri que, per les raons que siguin, no pot anar a fer la compra. Això va sorgir fa uns quants anys enrere, amb un grup també de xavals que es va veure la possibilitat de que poguessin aportar un treball social dintre del barri, i en el seu moment ja es va fer. Llavors, fa un parell d'anys va pujar aquest grup de secundària i vam veure la possibilitat de tornar a reemprendre aquest tipus de feina que ja havien fet en el seu moment. L'alumnat que participa del projecte d'aprenentatge i servei són els alumnes de TVA, de transició a la vida adulta, que són alumnes que tenen des del 18 als 21 anys, són els més grans de l'escola. I aquest projecte el que consisteix és un projecte educatiu de portar a terme un servei a la comunitat. L'aprenentatge i servei és útil a totes les escoles, tant ordinàries com d'educació especial, però considero que ho és més a les escoles d'educació especial per la raó de que els permet agafar seguretat que amb altres activitats internes de l'escola no la poden agafar aquesta seguretat. Els alumnes del projecte d'aprenentatge i servei de l'Escola Fàtima són els encarregats de visitar la família que ajudaran i preguntar què necessiten. Posteriorment, es va fer la compra i es torna al domicili. Tot aquest procés és ple d'aprenentatges pels alumnes, tant en matèria curricular com competencial. Pel nostre alumnat és bo perquè el fet de fer aquest servei es treballa l'autonomia i a més de treballar l'autonomia també el que es fa és treballar àrees instrumentals com poden ser unes matemàtiques, un llenguatge, la lectura, l'escriptura. A més són alumnes que fa molts anys que han estat fent diferents àrees i quan ja tenen una certa edat això els facilita posar-ho a la pràctica. És aprofitar tota aquesta sortida que fem fora de l'escola per poder treballar diferents àmbits, des del vial i que ells siguin capaços, quan surtin de l'escola, no dependre de ningú, doncs per anar a algun recurs o poder anar a un metge o a fer una parada d'autobús i aprofitar-se dels serveis que té la ciutat, a orientar-se. Interrelacionar-se amb d'altres persones, haver de pagar els productes, haver de donar un canvi, haver de amb una persona que desconeixen
doncs donar-li, haver de respondre davant d'ella del que ha comprat, del que si s'ha pogut comprar tot, si no s'ha pogut comprar, de tornar-li el canvi, això fa, bueno, doncs fa que sigui el més normalitzat possible per ells. Des del meu punt de vista és l'aplicació d'aprenentatges funcionals a nivell de la vida. És a dir, quan van a comprar, quan es relacionen amb persones de fora de l'escola, quan practiquen una compra i fan una llista, parlen amb la persona que necessiten que han de comprar, tot aquest procés que és molt funcional, és molt del dia a dia, i és un procés que aprenen què han de fer aquí i ho apliquen a la vida. I ho apliquen de manera sols, autònomament. La cosa és que normalment ells, quan fan activitats, per les raons que siguis, van acompanyats sempre de la seva família, normalment. I això els hi permet donar-se compte que poden fer coses sols i que tenen la possibilitat i que poden anar per la ciutat i que se'ls entén i que tenen la seva autonomia. A cada grup que es forma per realitzar el projecte d'aprenentatge i servei, la diversitat en les capacitats dels alumnes és molt àmplia. És per aquesta raó que els alumnes juguen diverses funcions durant el matí per consolidar i reforçar els aprenentatges. A més, durant tot el procés, el docent és solament un suport. L'objectiu és que els alumnes realitzin les tasques de forma autònoma. Tenim un grup bastant heterogeni en quant a diferents necessitats, capacitats. Llavors, el que intentem és empoderar a aquells que els hi costi fer depèn quines tasques i els que saben fer-les, que ajudin també els seus companys, de tal manera que sigui enriquidor per tots. És a dir, el que té més habilitat per orientar-se, doncs no li donem el que ens guiï. El que té més habilitats per comprar, doncs no volem que sempre compri, que pugui ajudar, que pugui comprar, sí. Els que els hi costa més el tema de la mobilitat, doncs intentem que siguin ells els que portin una mica la batuta. Els que els hi costa més el tema de les matemàtiques, intentem que siguin ells els que intentin comprar i jugar amb el tema dels diners. Tasques en les quals ell es vegi doncs, que fa una feina, que es troba que és útil, que pot fer moltes coses, i llavors cadascú se li dona en funció de les seves habilitats. Al principi els hi costa entendre de que anem a fer un projecte per desinteressadament per una família que ens necessita. Estan acostumats sempre a que ells són els que necessiten ajuda. I donar-los aquesta volta, aquesta gir de truita, és com, ostres, que em necessiten a mi, no? Llavors, empoderar-los és la nostra primera funció. I després, posteriorment, som uns supervisors. O sigui, nosaltres no deixem que siguin ells els que agafin les coses. Podem, en moments puntuals, quan són coses de caducitat, demanar-li doncs, que mirin quina és la caducitat, o quan han de triar entre dos productes que mirin quin preu té un i quin preu té un altre, però en definitiva ells fan tota la feina. Amb el projecte d'aprenentatge i servei, el que també s'aconsegueix és que l'Escola d'Educació Especial Fàtima de Terrassa i els seus alumnes creïn vincles amb la seva comunitat. Un aspecte molt important per tal d'aconseguir una normalització social de la diversitat funcional. Tots projectes que siguin de col·laboració en altres entitats, altres escoles o altres entitats, altres serveis, és important per nosaltres, per sentir-nos acollits a la comunitat que estem, en el barri o en els serveis que estem, però per les persones que ens veuen des de fora, jo penso que és inclús més important. Sí, penso que és molt important que puguin realitzar aquest projecte perquè a nivell de barri se'ns coneixi com una escola més, que no som l'Escola d'Educació Especial. És una escola amb la qual fem alguna cosa pel barri i que se'ns ha de tenir en compte. És molt fàcil o molt difícil des de fora, quan no hi treballes amb nanos o amb persones amb discapacitat, amb aquestes necessitats especials, de no entendre certes coses, no? I quan estàs dintre, intentes normalitzar tot això, perquè des de fora potser es veu una realitat que des de dintre és una altra. I el que intentem precisament és normalitzar aquestes realitats, i són les mateixes. Jo crec que és superpositiva, perquè estem donant, sempre incidim molt en que els nostres alumnes han de tenir funcionalitat en els seus aprenentatges, que sigui tot molt, molt pràctic per la seva vida, i aquest aprenentatge és això precisament. Llavors el que valorem és que
es pugui donar sempre. Ens quedem en el procés, no? No volem ficar uns objectius a finals de curs. Els objectius, bueno, es donen sols. A nosaltres ens agrada viure i disfrutar del procés. I el procés és molt maco i molt enriquidor. Però, a més, tenim aquest punt afegit de que el resultat final també acompanya. Llavors, hi ha molts joves, doncs això, que se senten molt útils i guanyen molta confiança en si mateixos quan veuen que són capaços de fer coses que potser no les farien sense aquest projecte. Aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.